La comunitat estudiantil catalana s'ha mobilitzat aquest matí en contra del decret 3+2, que pretén reduir la durada dels graus universitaris a 3 anys i augmentar el dels màsters a 2. A Olot, l'Institut Montsecopa s'ha sumat a la convocatòria. Els estudiants consideren que d'aplicar-se aquesta reforma educativa suposaria un encariment dels estudis universitaris. Ens manifestem per el 3+2, per aquesta reforma educativa d'implantar, de fer aquest canvi de 3 anys de grau i 2 de màster, el qual suposa un gasto econòmic. Ja en si la carrera ja és cara per si sola, no? Ara treuen un any de carrera, posen 3 anys i en posen 2 de màster. I això què fa? Doncs el màster és molt més car que un any de carrera, un any de grau. I això què implica? Doncs puja molt el preu de l'estudi. Nosaltres ho veiem tot això com un negoci privat, no? Moltes un tant per cent molt important dels màsters que es fan a les universitats privades. I això, doncs, s'incrementen els anys de màster, això implica doncs, un guany per a les universitats privades, que acaben sent doncs, empreses privades, amb interessos privats, bàsicament. A la Garrotxa, la convocatòria s'ha fet només en aquest institut d'Olot, després que els representants dels alumnes de cada classe acordessin convocar-la amb el consentiment de la direcció del centre. Nosaltres doncs, hem donat a conèixer a la direcció del centre de que tots els delegats de l'Institut estem en contra d'aquest decret i hem demanat doncs, el dret de concentració i poder concentrar-nos aquí a l'Institut per donar a conèixer el nostre descontent vers aquest decret que volen implantar. A més de l'encariment i l'elitització dels estudis universitaris, des dels sectors estudiantils es queixen que la reforma educativa reduiria l'especialització que es dona en els graus i permetria als centres decidir els plans d'estudis, provocant més competència entre les universitats.